Jo que penso que amb el tema del que és la banda del taller, crec que ha sigut una de les empreses, fins i tot es havia comentat que havia sigut l'Escola Industrial de Vilanova, on s'havien format uns dels millors instal·ladors que hi han hagut o que hi ha al poble. A Casa Roset continua igual amb el seu tarannà. Ha fet escola-taller. S'han tret molts professionals en l'àmbit de la instal·lació, fontaneria, calefaccions, electricitats, i creiem, no és per dir res d'altre món, però creiem que és una de les empreses molt ben preparades sobre aquest tema de reparacions puntuals. Bé, la bona participació que tenen els treballadors que han entrat a treballar en aquesta empresa, aportant la seva part, i sobretot doncs, els professionals que ja hi eren, que els han pogut ensenyar i dir-los com s'ha de fer qualsevol tipus de reparacions puntuals, no? Com per exemple, doncs, que també és molt important, l'educació quan anem a treballar a casa d'un client, explicar-li tot com ho farem i que el client sobretot estigui molt content amb el... Ens han ensenyat a ser molt educats, ens han ensenyat a transmetre el que nosaltres sabem amb el client, col·laborar moltíssim en el tema de que quan venen a comprar no saben ben bé el que desitja el client, doncs nosaltres intentem de col·laborar molt amb ells. Per exemple, doncs, ens expliquen el problema que tenen i anem traient peces sobre un instal·lador fins que podem reparar o ajudar el màxim possible amb aquell petit problema que té. Possiblement és gent del carrer, però fins i tot és dir que és la gent que agrada més. I, clar, és el que més dubtes té i el que més col·labores amb el client. Un instal·lador que es ve aquí, et demana les quatre peces i ja s'ha acabat. No? Pots parlar de política, de futbol, però en canvi amb el client de carrer doncs, estàs més amb ell. Ajudes, col·labores, doncs miri, no ho faci d'aquesta manera, faci d'aquesta altra, ara li porta aquella altra peça perquè ho vegi. S'ha de pensar en el client, oi? Pensem en el client i és el que ell, que és la necessitat, el que necessita poder-li donar amb tota satisfacció. Venen, no?, i et diuen, ostres, felicita l'operari, estic molt content, has educat, t'explica el què, ho ha deixat tot net. Clar, això, doncs, en tots els àmbits, des de dalt de tot, per dir-ho així, has també de dir, no?, el mateix operari. Tal, ha vingut el senyor a pagar la factura, el client tal, i que et felicitem, que estàs molt content, que has fet molt bona feina. Bueno, doncs, això té molt valor. Bé, perquè fins i tot les reparacions avui dia són més ràpides que no pas antigament. Tenies que escoltar el tot de pont i avui dia talles amb pales i connectors. Es nota una progressió molt ràpida. Molt ràpida i que fins i tot que hi ha molts clients que es poden fer les reparacions els mateixos. Pues hem renovat la pàgina web de Casa Roset. Hi ha diferents apartats, entre d'ells hi ha un apartat nou que és la part de la botiga, on tenim la resposta de Casa Roset Respon, en la que també hi han penjats una sèrie de vídeos tutorials que anem explicant, petites reparacions, de cara pues, al client i això, per anar veient una mica pues, les petites coses que poden fer ells a casa seva. Després també estem al Facebook, estem a Twitter,